Són les 12 i 22 minuts del migdia. Teoria i pràctica del vermut. Molt adient, eh? Molt adient per a aquest programa i també molt adient eh, per l'estiu, perquè tot i que el vermut també es pot fer a l'hivern i, de fet, el, el fem a l'estiu, sembla que l'allarguem més amb les terrassetes. Parlem amb un dels autors d'aquest llibre, amb en Josep Socarrats, Bon dia, Josep. Hola, bon dia. Com estàs? Home, mira, aquí fent el vermut. Fent el vermut, sí, que avui no ens han posat patatetes, ni vermut, ni res a vegades en tenim, eh? a vegades en tenim. Però bé, no seria el vermut eh, que, ens, eh, que ens definiu en aquest llibre. Eh, és cert que a l'hivern es fa el vermut igual que l'estiu, però que l'estiu potser l'allarguem més? Potser pel home. temps, no? Mm, sí, home, ara si sí, trobem amb aquests dies alguna terrassa que almenys bufi una miqueta de, de marinada. Uh -huh. eh, i estigui a l'ombra, segur que sí. A veure, el vermut és un moment de màxima relaxació, l'estiu això ja ho comporta perquè potser encara no estem de vacances mm. però ja les ensumem i ja en tenim ganes eh, i a seure eh, amb els amics al voltant d'una taula en què es menja d'una manera molt informal i es beu el vermut potser amb un reget de, de sifó eh, i que és una beguda agradable i que passa bé doncs hi dediquem el temps que calgui i ben fet No sé si els catalans en el llibre ho dieu fem el vermut a la nostra manera d'una manera diferent, dieu. Quina és aquesta manera a la catalana de fer el vermut? A veure, els vermuts... Eh, primer una cosa... El vermut com a acte social. Com a acte social, nosaltres tenim una hora molt determinada, que, per exemple, es fa un programa que es diu l'hora del vermut, i evidentment no, no, no és perquè sí, no? que és uh -huh. aquesta prèvia a, a l'hora de, del menjar. Hi ha altres zones o altres països on, on ho fan a, una, a alguna altra hora. No? Per exemple, a Itàlia uh -huh. és més comú fer-lo als vespres, a Madrid, per exemple, existeix el que es diu el vermut torero, que seria començar-lo ara i anar-lo allargant, allargant, això que em deies, fins a les 5 de la tarda, que era ah, l'hora que comencen els toros. Aquest és bo, Sí, per tant, que una mica a, a, a tot arreu el, el, el fem com volem, i ens distingeix molt també amb el, el, que, el que acompanyem el vermut, per exemple. Uh -huh. Aquesta falera i aquesta passió que hi ha a Catalunya per les uh, conserves de marisc, sí. uh, és, és molt pròpia d'aquí, eh? mm. per unes raons històriques determinades, però és molt pròpia d'aquí. I una altra cosa també que s'ha de saber cl clarament és que som dels pocs països que bevem el vermut sense res més, o màxim amb el que dèiem de, del sifon. Uh, Al reu del món el vermut és més conegut com a un dels ingredients, una, un de, de, dels combinats sí. de, dels còctels, i aquí ens el prenem, quan hi ha la catalana, però igualment se'l se prenen així a Madrid, o a Astúries, que es consumeix molt vermut, o al País uh -huh. Basc, que encara se'n consumeix més, per dir a alguns llocs, doncs aquí el prenem sol. Uh -huh. Però també és molt comú fer el vermut sense vermut. Home, perquè no agrada a tothom. Eh. Ara cada cop agrada més gent, o torna a agradar més gent, o hi ha gent que no, ni s'havia plantejat detestar-lo, uh -huh. i ara hi ha una certa moda, no? I, i, i estem tornant a això. Però en el fons, els catalans hem, hem dit de, de l'expressió de fer el vermut, l'hem convertit en l'acte social i gastronòmic que estem descrivint ara, no? Uh -huh. però, uh, però no necessàriament hi ha d'haver el vermut, és a dir, hi ha d'haver tapes o, o platets, hi ha d'haver amics, i hi ha d'haver alguna cosa per veure, principalment vermut, és el que ens agrada a nosaltres, no? Però si no ens agrada el vermut, hi pot haver cerveses, hi pot haver alternatives sense el qual, al final, el, molts cops el moment del vermut el fem amb els nostres fills, o novots, o qui sigui, uh, i per tant, podem fer el vermut sense fer el vermut, us donem algunes idees, de, sí. algunes alternatives. M'ha fet molta gràcia que dieu generació vermut aquells sí. que ja tenim una edat, que tenim fills i que no perdem eh, aquelles trobades amb els amics i aprofitem per fer el vermut a una hora, doncs que això, que els nens també poden ser-hi, que estem al carrer... Sí, perquè una mica eh, aquest llibre neix perquè de cop eh, comencen a sortir vermuteries, el vermut comença a aparèixer a les revistes de moda, eh, eh, el vermut eh, i a les xarxes socials comences a veure doncs, gent que no és pas gran, que estan en Instagram, estan en Facebook, sí, estan en Twitter, i, i que comparteixen el vermut que estan bevent i el vermut que estan fent amb els amics. I nosaltres, en Miquel Àngel, en Sergi i jo, ens hem preguntat eh, què ho fa que s'ha tornat a posar de moda. Hem trobat una mica, a la nostra hipòtesi, eh, eh, és que, que l'origen està una mica en la nostra mateixa generació, aquests no? nascuts entre... Mitjans dels 70 i mitjans dels, uh -huh. dels 80. Cada cop eh, hi ha una cosa que es diu crisi, molt lletja, i no tenim sí. tants diners, costa molt. Sur si surts a sopar, fas una cop abans de sopar, vas a sopar, un altre cop després de sopar, després vas a ballar, i tens fills i has d'agafar la cangur, i això és una ruïna. I hem descobert que al migdia, eh, en una hora eh, molt agradable podem veure una beguda que és molt agradable, que ens agrada molt, eh, ens podem seguir trobant amb els amics per fer aquesta cosa tan mediterrània de xerrar i menjar mm. a la vegada, sí. que és molt important culturalment per nosaltres, i a més el que tu deies, no? si tenim fills, ens poden acompanyar, perquè és una hora que ells hi poden és ser. És ideal, clar. Eh, és el nou gintònic, el vermut, ja no tant la beguda, sinó l'acte social, allò de, quedem per fer un gintònic, et truco, ara que és, quedem ha, per fer un vermut. Hi ha un punt d'això, mm. hi ha un punt d'això, realment, és veritat que les tendències, o sigui, el, el gintònic ja es consumia abans que estigués de moda, el vermut també es consumia abans, segurament més que el gintònic, encara mm. eh, abans que estigués de moda, però un ha, ha succeït l'altre, no?, després del gintònic que vindrà el vermut no sabem ben bé per què apareixen uh, les, uh, aquestes tendències i per què s'acaben el gintònic potser té marques molt potents uh, el vermut sí que té alguna marca molt potent, evidentment que coneixem tothom però aquí n'han aparegut moltes que no, que no ho eren i creiem que ha nascut més d'un impuls popular mm. més o menys inesperat i d'algú que com en Miquel Àngel Baquer que és coautor del llibre amb, amb, i, i és vermuter perquè fa, és productor, vermut, no? Sí, Ell, de Casa Mariol i mm. que és un d'aquests que han explicat el vermut d'una altra manera i l'han apropat a gent més jove que potser mm, no el consumia. No? Mm. I, I una mica sí, abans es parlava més de gin ara es parla més de vermut. Ara, de tota aquella moda del gin tònic, que no ha desaparegut del tot, eh, doncs ha quedat, ha deixat eh, doncs que aquí aquest país es fan millors gin tònics, hi ha millors ginebres, hi ha millors tòniques, i amb el vermut passarà alguna cosa semblant d'aquí uns anys. Com ens va dir una, una periodista que ens va entrevistar, no? Una cosa és ser una moda i l'altra és estar de moda. Si estàs de moda és que ja hi ets i hi seguiràs sent. Mm. Si ets una moda, ets, eh, eh, si estàs de moda és temporal. És només uns dies i després, o un, uns anys i després desapareixes. No, el vermut sabem que seguirà. Quina ruta heu fet del vermut? Perquè ens heu portat per diferents indrets, eh? Sí, la idea, a veure, no és una una guia de, de vermuteries, perquè això no existeixen i sí. a més a més de seguida queden antiquades perquè n'apareixen moltes. Sí. Ara no en tanca cap, però ens en tancaven, ara no en tanca cap. Però us hem volgut portar una mica pels centres vermuters de, de, de Catalunya. Uh, aquesta falera pel vermut recent és veritat que ha nascut a Barcelona, això ho tenim molt identificat. Alguns barris en concret? I bàsicament el barri de Sant Antoni. Els que, està, els que estan de moda, no? Sí. Sant Antoni, Pobleset... Però fixa't que a Sant Antoni li ha passat com amb el mateix vermut. Exacte. Ningú es pensava que es posaria de moda. Mm. De cop allà doncs, hi ha hagut una generació doncs, que en aquell moment va trobar que Sant Antoni era un barri que estava a prop de, de, de Ciutat Vella, que era una zona així com molt emergent, mm. eh, que també estava a prop de l'Eixample, que és una zona còmoda, eh, però que els preus eren una mica més barats... Uh, i per tant uh, uh, això ens ajudava uh, a trobar habitatge allà. No? va una determinada generació, es posa de moda el vermut, es posen vermuteries allà i Sant Antoni és un. Però també hem anat a les arrels profundes, que és a Reus, uh -huh. eh, que és la gran ciutat vermutera de Catalunya. Però tots sabem el vermut més antic de quina ciutat és. D'on és? De Badalona. De Badalona. El Montana Perucci. Has vist? Sí, si és que aquí tenim... El vermut tot. més antic a Catalunya és badaloní i encara existeix i és un gran vermut. Mhm. Uh -huh que és aquell de l'ampolla quadrada sí. amb el senyor... Aquí... No, ho dic perquè tots tinguem al cap eh, sí, de sí, quin estem sí. estem parlant. Em eh, deies que hi ha zones que són eh, més vermuteres que altres. Eh, quants vermuts heu fet per fer aquest llibre? Home, bastants. Perquè n'heu no fet un munt, no? Home, esclar, perquè era la manera d'inspirar-se, no? Seure's, eh, bueno, podíem haver fet alguna sessió de treball bastant, bastant llarga, però quan arribava al migdia sempre teníem a punt algun alguna ampolla de vermut. De casa Mariol, que era la del Miquel Àngel que treballava amb nosaltres, però també tastar-ne d'altres. Uh -huh. I, I què no pot faltar en un bon vermut eh, català? A part de la beguda, eh?, del vermut. A, a part de la beguda i, el, i, i els amics. I els amics, això sí, sí, clar. És, és, Perquè fer-lo sol és, és com no, trist, no? Sí, sí, sí. O fer-lo amb gent amb qui no et ve de gust no, no, té, no té cap tampoc, sentit. No, això tampoc, tampoc. Saps? Ja és allò seria millor sol que mal acompanyat, això no? Això segur. Però el millor, millor és fer-lo amb, amb amics. Uh, dit això, home, aquí nosaltres tenim com a irrenunciables les olives farcides. Mm. Passa que és veritat que ara per qüestions de legislació no es poden fer les olives farcides com es feien originalment amb, amb anxoves, de veritat. Ara s'ha de fer una pasta anxova i, mm -hmm. i és diferent, però, però, però perquè la legislació hi obliga. Uh, després, les anxoves, pròpiament, que són uh, uh, doncs un producte que també està molt, molt arrelat aquí de l'escala en surten poques, però, però, però n'hi ha. Mm. Uh, I després les conserves, eh, aquestes dèiem, les conserves de, de marisc, que majoritàriament, si volem que siguin bones, ens ho asseguren bastant les marques gallegues. I per què les mengem aquí, conserves gallegues, i estan tan de moda, o estan, no, no de moda, sinó tan identificades amb aquest acte de fer el vermut a Catalunya i no en altres zones de la península? Doncs perquè van ser de Cata pescadors catalans que a finals del segle XVIII, segle mm. XIX, se'n van anar cap a Galícia perquè aquí no es guanyaven la vida i allà van veure que hi havia molt material al mar, van aprendre a fer conserves amb tot aquest marisc tan bo que, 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 es, que es produeix allà mm. i el portaven cap aquí, aquí ens hem fer fans tot de les sentit. conserves. Clar. I unes bones patates. També, I escolten, patates i tant, eh? sí. Unes xips. Uh, Josep, moltes gràcies per haver-nos portat aquest llibre, teoria i pràctica del vermut i que vagi molt bé el Bermud, eh? que en facis molts més. I vosaltres, i, i, i amb el, el amics. programa, clar, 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 i, I que el programa amics. a l'hora del vermut duri molts i molts anys. A veure, gràcies, Josep, Vinga. i fins una altra.